5, 4, 3, 2, 1, som-hi, 100, situa, al fons, mica tard, esquerra 7, ràpida, situa, per dreta 7, llarga, llarga, per, esquerra 7, tope fora, 50, dreta 8, curta, tope, situa i frena, 40, esquerra 6, ràpida interior, per, dreta 8, ràpida aguantar, per, ataca, esquerra 7, possible tope, 150 vistos, al fons situa, a la valla, esquerra 74, tanca 6, menys fora, 80, situa, al fons el frenar molt, dreta 4, menys llarga sobre pont, per, esquerra 8, tope fora, tanca 7, tope fora, 80, ataca, esquerra 8, tope, 80, dreta 7, rapidíssima, contra, mica tard, esquerra 7, doble, estenca fora, 100, situa, al fons frena poc, dreta 6, rapidíssima fora, 50, dreta 8, tope, contra, esquerra 8, interior, tope, situa, 60, frena poc, mica tard, dreta 6, ràpida, contra, esquerra 7, ràpida fora, i frenen, 50, mica tard, esquerra 6, ràpida fora, 50, resant amb dreta 8, tope amb fe, 100, situa a la dreta, al fons el frenant molt, esquerra 7, menys, aguantar, contra, dreta 6, menys, estenca, per, esquerra 5, tanca 4, puta, per, dreta 6, llarga, final, aguantar, 40, frenar, esquerra 6, tanca 5, puta, 30, dreta 6, més fora, 40, frenar, dreta 5, menys, 40, situa la valla, al fons, esquerra 6, fora, tanca 5, menys, aguantar, 20, frenar, mica tard, dreta 5, menys, estenca, contra, esquerra 6, menys, curta, i frena, situa en 40, mica tard, dreta 5, menys, aguantar, 20, esquerra 74, tanca 5, menys, aguantar, 40, situa i frena, mica tard, dreta 5, menys, aguantar, per, mica tard, esquerra 6, menys, estenca, aguantar, i frena, 20, dreta 6, menys, contra, esquerra 7, curta, contra, dreta 7, final, menys, per, esquerra 74, tanca 5, menys, tin, aguantar, 30, i frena, mica tard, dreta 5, menys, estenca, aguantar, per, ataca, esquerra 6, fora, i frena, 30, esquerra 6, menys, situa i frena, 80, dreta 6, menys, contra, esquerra 63, fora, tanca 6, menys, per, dretes 8, fora, i frena amb 20, dreta 5, menys, per, esquerra 4, menys tin, per, mica tard, dreta 6, més, aguantar, per, esquerra 6, més fora, zigzag, i frena al fons, dreta 6, escup, 50, situa, esquerra 7, rapidíssima, contra, dreta 8, tope, fora, doble, situa, 80, dreta 8, tope en fre, per, esquerra 9, tope, 50, i a la senyal esquerra 9, menys, i el frenar molt amb 80, cruce, esquerra 4, tanca 3, menys ample, possible, llença'l, 80, molt bona, tio. Dreta 8, tope, per, esquerra 9, tope, fora, i el frena a la valla, esquerra 6, menys, puta interior, 40, situa, mica tard, dreta 6, menys, final, ras, per, mica tard, esquerra 7, possible, tope, 80, situa, dreta 8, tope, aguantar, per, ataca, esquerra 8, tope, en fe, fora, 150, situa, al fons deixa, esquerra 8, menys, aguantar, 40, frenar poc, dreta 7, menys, fora, per, esquerra 8, menys, per, frenar, dreta 7, menys, amb resentet, per, mica tard, frenar, esquerra 6, final, menys, parat, per, mica tard, dreta 5, menys, puta fora, 5, menys, puta fora, 60, mica tard, dreta 6, mica interior, aguantar, 40, frenar, mica tard, esquerra 5, menys, fora, 80, frenar, esquerra 5, tanca 4, menys, contra, dreta 8, per, esquerra 9, menys, contra, resentet, dreta 6, tin, per, esquerra 7, ràpida, després, i el frenar molt, en 50, situa al fons, dreta 4, menys, puta, passar, final, aguantar, per, esquerra 6, ràpida, fora, 50, mica tard, esquerra 6, possible, tope, 80, frenar, dreta 8, menys, 50, parat, situa, esquerra, per, dreta 4, tanca 3, menys, puta, humida, per,
esquerra 8, menys fora, 50, esquerra 74, tanca 6, ràpida interior, 30, dreta 8, menys, curta, contra, miquetà, rasant, amb esquerra 6, ràpida fora, 100, situa, al fons, ojo, frenar molt, dreta 8, menys, contra, esquerra 7, menys, curta, interior, per dreta 6, menys, passar, contra, esquerra 5, més fora, 80, frenar poc, mica tard, esquerra 6 menys fora, obre 8 tope, situa zigzag, 100 vistos, ojo frenar al fons, dreta 4, tanca 3 tard, contra, esquerra 6 interior, contra, mica tard, dreta 6 menys, a aguantar, i frena amb 20, esquerra 4 menys tard, 50, situa, mica tard, dreta 6, tanca, 5 menys, llarga, aguantar, contra, mica tard, esquerra 5, es tanca i fora, 20, esquerra 5 menys, interior, contra, dreta 6, ràpida, contra, esquerra 7 menys, i frena molt, 40 al fons, dreta 5, tanca 4, menys fora, 40, dreta 6 menys, a aguantar, 20, esquerra 4, obre 5, llarga, ràpida fora, per dreta 8, final menys, per mica tard, esquerra 5 més ràpida possible interior, ràpida només, per dreta 5 menys, contra, esquerra 7, llarga, tope, final, aguantar, i frena molt en 30, dreta 4, tanca 3 menys, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 4 més, per dreta 8, tope fora, 50, frenar abans del rasant i 30, parat, tard, dreta 3 menys, puta, final, cessar, contra, esquerra 4 menys, a aguantar, contra, dreta 3 menys, a aguantar, 10, esquerra 4 menys, contra, dreta 4 menys, i frena, 20, situa, esquerra 3 menys, es tanca, a aguantar, per, mica tard, dreta 4 menys, a aguantar, 10, esquerra 5, fora, frena poc, 20, esquerra 5, es tanca, 80, vistos, situa, al fons, mica tard, ataca, dreta 6, rapidíssima, 100, situa, ojo, frenar molt al fons, esquerra 3 menys, parat, final, aguantar, 20, dreta 5, tanca 4 menys, a aguantar, 30, frenar, esquerra 4, tanca 3 menys, a aguantar, per, dreta 4 fora, 80, situa, al fons, ojo, frena, esquerra 5, tanca 4 menys, a aguantar, 30, situa, i frena, dreta 4, llarga, final menys, a aguantar, 20, mica tard, esquerra 5, tanca 4 menys, a aguantar, 30, frenar, mica tard, dreta 4, 60, situa, ojo, frenar al fons, esquerra 4, tanca, esquerra 6, tanca 4, menys, aguantar, 20, ojo, dreta 3 tard, contra, esquerra 8, tope, 50, situa, i frena, dreta 7, final menys, contra, esquerra 6, curta, escup, 80, situa, al fons, esquerra, contra, dreta 7, final menys, parat, contra, esquerra 4 menys, puta, aguantar, 30, un altre cop aquí. mica tard, dreta 4, tanca 3, a aguantar, contra, esquerra 3 menys, aguantar, per, dreta 3 més, 30, situa, esquerra 6 menys, contra, dreta 6 més fora, i frenen 50, dreta 6 final menys, parat, 30, esquerra 4 menys, escup, esquerra 4 menys, escup, per, contra, dreta, contra, esquerra 6 menys, contra, dreta 7, es tanca i fora, 80 vistos, situa, ojo, pren al fons, esquerra 4, tanca, esquerra 5, tanca 4, menys, aguantar, 10, mica tard, dreta 4, 50, situa, i frena, mica tard, esquerra 6, acaba curta, contra, dreta 6 més, salta, 40 vistos, situa, frena al fons, dreta 5 menys, aguantar, contra, esquerra 5 menys, es tanca, contra, dreta 6, ràpida, situa, i frena, en 50, al fons, ojo, esquerra 4, menys, contra, dreta 6 curta, i ojo, frena en 30, mica tard, dreta 4 menys, aguantar, per, esquerra 6 menys, aguantar, per, mica tard, dreta 5 es tanca, 80 vistos amb zigzag, i ojo, frena al fons, situa, esquerra 5, tanca 4 menys, contra, dreta 7 fora, i ojo, frenar molt en 60 al fons, dreta 4 menys fora, per, dreta 6 menys, parat, 20, esquerra 5 menys sobre pont, 40, frenar, esquerra 4 es tanca, 40, vistos, situa, frenar, ataca, esquerra 6 menys, ras, contra, dreta 62, tanca 5 menys fora, 60, dreta 8 tope, a aguantar, per, mica tard, esquerra 8 tope en fe, a aguantar, 80, situa, i frena al fons, dreta 6 menys, llarga, es tanca final, tanca 4 menys, parat, contra, esquerra 3 sobre pont, 10, esquerra 3 més, 40,
I frenar mica tard, dreta 3 menys, aguantar... Ui! Molt bé, tio, per dreta 3 menys, aguantar, per esquerra 5 menys, fora, 10. Ara marxa més. Sí, 10, esquerra 5 menys, contra dreta 6 interior, fora, 30, estan a temperatura. Sí. Frenar poc, dreta 6 tint, per contra esquerra 7 curta, i frenar molt poc, per a 30, esquerra 4 menys llarga, aguantar. 30, situa, mica tard, dreta 5 més fora, possible tope i fora, crec que n'hem punxat, 50, resant amb dreta 6, tope fora, 50, ojo, frenar molt, dreta 5 menys, contra, esquerra 4 sobre pont, esquerra 4 sobre pont, 100, vistos, situa, resentet i dreta 5 ràpida, per esquerra 8, tope a aguantar, 80, final. Top. Molt bé. Ben Molt bé, Tito. solucionat, no, tot? Sí. Hi ha algú que pica. Sí. 10-27. I abans? Ara t'ho dic. Por ahí, no? 10-21 o... 10-32. Ah, vale. Molt bé, no? Molt bé. No sé què hauria picar, hòstia.